Hola, jo sóc l'Aniol. Nosaltres som uns estudiants que hem fet l'examen MIR i que estem pendents de l'assignació de plaça. Hola, sóc l'Àlex Boix, sóc també un estudiant MIR i en aquesta situació de transició entre l'examen i escollir plaça, doncs ens vam cridar per poder ajudar en aquesta emergència sanitària des d'aquí d'atenció primària de la Garrotxa i hem vingut per ajudar. Bueno, jo sóc en Rafael Bassabanyes, que també som tot el grup d'estudiants. El que hem de fer nosaltres aquí és controls telefònics a tots els pacients que són casos de coronavirus o sospita. Llavors tenim unes llistes i durant mínim de 14 dies hem de fer trucades per veure com estan, si tenen febre, si tenen tos, si els hi falta l'aire, i després hem de valorar si els enviem o a l'ambulatori o a l'hospital a fer-se una placa de tòrax. Tots els controls que fem són telefònics. Aquí a l'ambulatori no pot venir gent per evitar la propagació d'aquest virus. Hola, jo sóc la Laia Reixac, també estudiant MIR, i estem molt contents d'haver pogut col·laborar i donar un cop de mà a l'atenció primària per descongestionar una mica tot el sistema sanitari durant aquesta pandèmia, i estem molt i molt agraïts d'haver pogut aportar el nostre granet de sorra.